soc Rosa, tinc vinya, fem vi i estem a la Terra Alta, a la denominació d'origen Terra Alta. Soc Maite Pallarès, soc del Perelló. El meu projecte és Terra de Burgans i ens dediquem a fer oli verge extra. Soc Cristina Pedret, de Móra d'Ebre. Tinc una explotació de cabres lleteres, 250 cabres. Me dic Begoña Morós, soc la quarta generació de citricultors. Soc Lourdes, soc pagesa, me dedico al món de l'arròs. Soc Elga, tinc vinyes i oliveres, tot en cultiu ecològic i també fruita dolça, tot en ecològic. Soc l'Anna Jiménez i me dedico a la cria i transformació i comercialització d'ànecs i de pollastres de pagès. La dona rural sempre ha tingut un paper molt secundari. Tota la vida les dones abans hem estat, era l'home el principal, el que feia els negocis, però la dona sempre ha estat darrere. O sigui, sempre ha estat també munyint, fent els formatges, fent la llana. Les dones, moltes d'elles portaven les explotacions, treballaven i quan arribaven a casa també havien de fer les tasques familiars i a més, bona cara i tot. Ser dona i portar les terres fa 20 anys era una miqueta complicat perquè pensaven que era la boja del poble. Al món agrari, a veure, si partim del que estem sentint, de la bretxa salarial, doncs tot això, tot el que està hi havent, el techo de cristal, tot això, al món rural ho has de multiplicar per 10. Moltes vegades no t'escolten perquè com ets dona sempre se pensen que té que estar l'home davant de tu. A mi m'ha passat experiències de que ha vingut gent aquí a la granja i on està el teu home? O s'esperen trobar un home aquí, saps? I penses, què passa, que jo no puc fer aquesta feina? És com que sempre estem avaluant-te. Sempre se m'avaluen per els resultats que donen els socis. I sempre és una tensió. És com que tens que demostrar sempre que te mereixes el lloc on estàs. L'Associació de Dones del Món Rural està fent una tasca excepcional. A través d'haver-nos conegut, està sorgint un talent, que hi ha persones molt excepcionals que fan coses excepcionals. L'Associació de Dones del Món Rural és imprescindible. És un punt de reunió de dones, d'experiències, de gent que parla el mateix idioma que tu. I va ser la primera vegada que vaig dir no estic sola. El que volem principalment és donar-nos visibilitat i no sempre estar darrere el teló. Intentem lluitar, sobretot per això, per ser visibilitzades en aquest món. Visibilitzades. Visibilitat. La visibilització de les dones dins d'aquest món. Crec que hi ha molt a fer, molt a fer, i aquesta associació ens pot servir molt. És molt important que estiguem presents al sector primari. Hem de dignificar el camp, que la gent marxi dels seus espais per voluntat pròpia, no perquè no pugui viure del que ell produeix. Si se perden els productors que cultivem les terres, es perdrà el territori i el paisatge. El sector ja se sap que és molt dur, que tot costa molts diners i que te ho paguen al mínim. És buscar aquesta sinergia entre dones i posar-nos en valor. Jo no sóc important, jo sóc una, però en són moltes. S'ha de donar una apertura a la gent professional, també les dones, perquè elles tinguin la seva veu i el seu vot. La dona, al fin i al cap, moltes som les emprenedores, moltes idees les tenen les dones. Des de les escoles i des de casa s'ha d'ensenyar que és igual ser pagès que pagesa, que no cap professió és per a noi o per a noia, sinó que realment pot ser el que vulguis si realment ho vols ser.